Estem a Casa Leopoldo, un racó emblemàtic al Raval de Barcelona, on es recupera la cuina catalana de la mà de dos chefs que, bueno, colze a colze han estat treballant per recuperar doncs plats emblemàtics de la nostra gastronomia. Estem amb l'Òscar Manresa, que ell és copropietari, juntament amb Romain Fornell, d'aquest Casa Leopoldo, que comença una nova singladura, una nova època. Sí, sí, comencem una nova andadura. Just hem rodat uns mesos per conèixer la casa, conèixer el barri, i ara fem el punt de sortida amb aquest nou projecte de Leopoldo, per tornar a aquesta casa que ha estat tancada aquests anys, tornar-la als barcelonins i als catalans. Aquella gent que no ho conegui, estem ubicats al Raval, al centre del Raval, amb tots els canvis que ha patit en els últims anys, s'ha convertit també en un lloc per on passa tothom, i Casa Leopoldo ja estava abans aquí, però ara retorna a viure. Recorda'ns una mica què significava per Barcelona aquest local. Bueno, realment aquest local era un punt de trobada, era un punt de trobada de tot el món de la literatura, era un punt de trobada de tot el món del toreo, no? Quan hi havia les famoses corrides de toros, doncs aquí s'hi juntaven tots els crítics, tots els aficionats, feien grans tertúlies, i por supuesto, aquesta casa és la sede del Pepe Carvalho, del famós Márquez Montalbán, no? que aquí venia tots els dies, i aquí s'han gestat molts dels seus llibres, no? De fet, heu volgut retre homenatge a l'escriptor a través de la gastronomia. Sí, sí, des de luego. Hi ha un dels plats que és el seu, no? La cap i pota amb cigrons, que era un dels plats que li agradaven més. Bueno, això és la història del Leopoldo, i la tenim que tindre present, però tirem endavant, tirem una patada endavant, i volem primer recuperar aquest local per tota Barcelona i que continuï, no? Explica'ns com era el Casa Leopoldo d'abans i què trobarem ara. Bueno, realment és una línia continuada, no? Hem volgut mantindre aquella cuina catalana, aquella cuina clàssica, aquella cuina de sempre, la cuina de la mare. Hem volgut continuar aquesta cuina i bueno, amb una fórmula que pot arribar a totes les butxaques, no? Perquè, i aquesta és la nostra idea, de poder fer això molt popular, molt populista, no? Molt Raval, oi que sí? Molt Raval, molt Raval. Tenim que recuperar-ho, i la manera de recuperar-ho és ajustant-se molt i treballant molt, i buscar aquest menú que tenim amb quasi 30 plats, on pots escollir un primer, un segon, un postre, a un preu molt popular. Bueno, quan és un el que està preparat en tot el repertori, un xef, però quan són dos, no? O quan són allò, quatre mans... Bueno, exactament, exactament. Clar, tenim la sort de tindre el Romain Fornells, que és una estrella Michelin, com a partner, no? I a ell sempre, doncs... La cuina té unes rels, no? I aquestes rels les tenim presentes, és cuina catalana, però el toc aquest a francès que ens ajuda i que ens aporta ell a la cuina, doncs és magnífic, no? Tenim el millor llengua domènia que hi ha avui en dia a Barcelona. Bueno, podrem aquí tastar plats, podrem tastar un menú especial, una manera diferent de presentar un menú migdia, sí. O a la nit, amb un ambient, no?, que com tu molt bé deies, ens recordarà o ens farà pensar en aquelles tertúlies meravelloses. Exacte. Que hi havia a Barcelona, quan Barcelona era una Barcelona diferent a la d'ara, però també amb una vida, oi que sí, de tu a tu i de cultura molt forta. Molt forta, molt forta, realment. Hi han vingut molts, ha vingut el fill del Montalbán, ha vingut ja molts periodistes i molta gent que hi havia, que estava a aquelles tertúlies, que recorda això, no? Nosaltres hem tingut molta sort, no? Tot aquesta, pràcticament, li hem netejat la cara al local, hem invertit bastants diners en la cuina, en altres coses, però l'essència s'ha mantingut, no? Aquests azulejos amb aquests caràcters a tot el local, tot això ens dona que la història està aquí, és viva, no? Hi ha a vegades gent que munta restaurants i es gasten milionades intentant fer-lo antic o fer-lo que sembli que fa té molts anys, i realment que nosaltres això no ens ha fet falta, perquè realment és així, no? I poder donar això a Barcelona, jo crec que és un punt important de mantenir això, que queden molt pocs locals com aquest. Segurament hi ha gent a casa que diu, ai, doncs mira, anirem un dia, que els hi podem recomanar? Plats icònics, plats estrella, que sí o sí hem de tastar. Per supuesto, tindrem una cuina de mercat, nosaltres estem amb el no sé, per suposat tenim la cua de bou, tenim la capipota, però també tenim un bacallà estupendo, tenim, després tenim primers una amanides boníssimes, doncs no sé, per supuesto hi ha un gazpacho espectacular, que ara el canviarem amb una crema de verdures, doncs hi ha plats, hi ha una truita amb pernil
i llagostins, que és per fer a l'ola, que dic jo, no? Boníssima. Tot això està, aquesta oferta de menú que fem, i molts més plats que trobareu aquí, la crema catalana, cuina nostra, cuina de Barcelona, que s'està perdent, eh? Tenim que recuperar això, eh? Que ja està bé, hi ha molta cuina creativa que ens ha ajudat molt a posar Barcelona al món, que és molt important, però no podem oblidar d'on ve això, que ve de les arrels, i les arrels són aquestes. Doncs la trobarem aquí, aquestes arrels de cuina catalana, recuperada del passat, transformada i adaptada als nous temps, perquè agradi tant als turistes que passegen pel Raval com nosaltres si algun dia venim per aquí. Sí, sí, des de luego, per tothom, que tenim que treballar fort. Moltes gràcies i felicitats, perquè realment entrar aquí és com fer un salt en el temps, no? Desconnectar de tot el que passa darrere d'aquestes portes i gaudir sobretot de bona gastronomia. Gràcies. Gràcies a vosaltres.